Hola, molt bona vesprada. 56, 40 i 2. No, tot i que anem cap al sorteig de Nadal de la loteria, no estem parlant d'un número de cap dècim, sinó que parlem del número de les tres edicions que estan sota el paraigües dels Premis Literaris Ciutat de Gandia. La 56 edició del Premi Ausias Marc de Poesia, que ha estat per a l'obra Vertical, de Teresa Pasqualt. Després, la 40 edició del Premi de Narrativa Joanot Martorell, que ha estat per a l'obra Veus, la mar, de Víctor Labrado. I per últim, la segona edició del Premi Joan Roís de Corella, a la trajectòria literària, que ha estat per a Àngels Moreno. Noms i obres que es donaven a conèixer la setmana passada, i l'acte de lliurament dels premis també tenia lloc la setmana passada, però nosaltres volem avui, en el test de Magazine Natal de Safor, conèixer un poc més a aquestes tres persones premiades amb aquests prestigiosos Premis Literaris Ciutat de Gandia. Així és que, si els agrada les lletres, l'obra literària amb la nostra llengua, els proposem que s'acompanyen en aquest test de Magazine Natal de Safor. Comencem amb el recorregut pels diversos premis sota el paraigües dels Premis Literaris Ciutat de Gandia. La setmana passada es donaven a conèixer els noms a mitjan setmana, dimecres, de les tres persones que deuen ser reconegudes. I nosaltres hem volgut conèixer un poc més a cadascuna de les persones premiades. Anem a conèixer primer a la persona que ha rebut el premi, la 40 edició del Premi de Narrativa Joanot Martorell. Amb nosaltres saludem ja Víctor Labrado. Víctor, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, estem parlant d'un premi important. La primera pregunta, què estava fent i com va ser el saber que anava a rebre el premi? Bé, jo estava per casa. Estava per casa i en la cuina, en la taula de la cuina, i va sonar el telèfon, vaig agafar, va dir, hola, sóc Albert García, bé, telefone per Premi Francesc Martorell, i vaig dir, ai, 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 vols dir? I espera que no sigui una broma, i vaig entendre per què telefonava, no?, abans de... I què vols que digui? Una festa, no?, clar. Si et telefonen, no telefonen a dir-te que no, i bé, doncs ja s'ha de mantindre en secret, però bé, vaig convocar la família, el xicó. La família havia de saber-ho. La família havia de saber-ho, això és secret, eh? Sí. No ha sigut un secret d'aixòs que diuen secret de tres, de casa del poble i dels forasters, no, hem sigut discrets i hem aguantat el secret fins que s'ha hagut de fer públic. Víctor, vostè és de Sueca, però ja en algunes referències que feia, notícies, sempre s'ha destacat enguany, en aquesta edició, que les tres persones que han rebut el premi, Teresa Pasqual, Àngels Moreno i vostè, o són de Gandia o tenen una vinculació d'una o altra manera amb Gandia. Vostè és de Sueca, què li uneix a la ciutat de Gandia? Home, primer que només hi ha 30 quilòmetres de distància, per tant... Són veïns. Són veïns, és a dir, una persona de Sueca ha fet una gran part de la seva vida a València, perquè toca, i a Gandia també, és una ciutat prou important per exercir això, un poder d'atracció. Jo tinc molts amics per així, fins i tot he treballat per així prop, i així tinc amistats literàries i no literàries, com és normal. Així també hi ha escriptors amb qui et relaciones, no? I, a més, jo he publicat 4 novel·les abans que aquesta, que encara no està publicada, i d'aquestes 4 novel·les, 3 es desenvolupen a Gandia i la zona dels voltants. Allà davall jo, aquesta relació literària. Sí, bé, pot ser que és una comarca amb molta personalitat i dona temes, o jo he tingut per casualitat la sort de trobar-me temes. Jo vaig començar amb La Mestra, que és una història de bars, de la primera escola pública que va fer l'ensenyament en valencià, i després he trobat, vaig fer una novel·la sobre l'Estraperlo amb un magnífic estraperlista de la Font d'en Carròs, i l'última novel·la que havia publicat en l'any 15, ara fa 3 anys, era d'un gran personatge de la Safor,
Cariño, de Rafael Cofer, jugador de pilota, bandoler, maqui, un personatge absolutament excessiu, un personatge novel·lesc. És a dir, no cal anar-se'n ni a Arizona, ni al sud-est asiàtic, ni a l'Antàrtida, sobretot a l'Antàrtida, perquè no trobes ningú i fa massa fred, però no som un poble avorrit. Podran fer-nos altres crítiques, però carrer sí, carrer no, trobes, si no una novel·la sencera, en trobes mitja. Moltes històries al carrer. Parlant d'històries, veus com la mar. Sí. És el títol del llibre que li ha donat a vostè aquest premi de Joan Martorell de narrativa en el Premi Literari Ciutat de Gandia. Dic la coma perquè té alguna intenció, veus la mar? A veure, si fora veus la mar, clar, és veus la mar. Però és el nostre veus, que és una altra cosa. És a mitjan camí entre el veges i el nyas. Nyas la mar hauria sigut massa fort, no? I veges la mar hauria quedat una mica, si vols, despectiu. Per tant, veus la mar. Està pensat, si es tradueix al francès, seria voilà, la mer. Si es tradueix a l'italià, serà eccoli qua, il mare, no sé com dir-te. Sí. És a dir, veus la mar, bé, és que la tenim al costat de casa, veus la mar. Sí. És un veus que és no se sap... És evident, lo evident. Sí, veus, sí, veus, és el nostre veus de l'oralitat, sí, més quotidiana. I què es planteja? Quina història ens conta? Bé, mira, jo partisc d'una pregunta. Com és que som tan poc mariners els valencians? Que posats davant la mar semblem turistes. Així en Gandia sempre s'ha dit que s'ha viscut d'esquenes, també al riu Serpis, però s'ha viscut d'esquenes a la mar. Sí, i en general. Jo crec que és un fet que ens toca a tots els valencians. Som massa poc de la mar, des de tots els punts de vista. I aleshores, com et diria, fins i tot el món tradicional de la mar està desapareixent i ni tan sols quedarà una memòria. No. Jo diria que s'ha escrit molt poc sobre la mar i és allò, veus la mar, si la tens davant, si fora un bou t'haguera mossegat i no te n'hagueres adonat fins que t'haguera pegat el mos, allí tens la mar. No som turistes, som gent de vora mar, mirem-nos la mar, no sols per prendre el bany. I tot això a través de generacions de figures de mariners d'altres generacions, sí, és el que es reflecteix en el llibre. Sí, els meus personatges són mariners més o menys nascuts al voltant de l'any 30, que ja han fet tota la carrera de la mar, i el que és interessant és que ells encara arriben al que és els últims anys de la mar antiga, encara comencen a treballar a rem i a vela, i després ja entren els motors i ja acaben en no sé quantes pantalles en el pont de comandament. És a dir, han viscut tota la transformació de la mar antiga a la mar actual, per a bé i per a mal. I són aquesta gent que naixen al voltant de l'any 30, que viuen els bombardejos, que els viuen, aquells bombarders italians de color gris que arribaven i en descrivien, diu, sentíem de lluny que feien uom, uom, em reproduïxen fins i tot el soroll dels motors dels bombarders italians que venien de Mallorca, per exemple, que sol ser el primer record que ells tenien. El primer record que compartien era els bombarders que venien a fer la mà per així. Víctor, vostè ha estat professor de llengua i literatura en ensenyament secundari. Clar, docent, i per què acaba escrivint vostè? Bé, tampoc és tan clar si acaba o comença, per dir d'alguna manera. Mira, quan jo quan ja vaig prendre la decisió que em dedicaria a escriure, em vaig fer dos promeses. Un decàleg, que és molt difícil de memoritzar, dos manaments. Un, no et moriràs de fam; dos, no faràs el ridícul, que estan prou lligats l'un en l'altre. I per tant, ja saps que d'escriure serà difícil que arribes a viure, no?
tampoc està tan malament, perquè si no et professionalitzes, et escrius quan vols i del que et dona la gana, i el teu ritme i el teu aire. I bé, doncs ho permet perfectament. Gran part d'escriptors han sigut professors de llengua i literatura. Una cosa porta a l'altra. Una cosa porta a l'altra. I també sempre tenia clar que havia de ser en valencià? És que es dona... O això no es planteja? És que sóc valencià. Sóc valencià i per a mi era la cosa més normal i natural del món. No vaig dubtar ni vaig triar. Era la cosa que sí. És que no tinc arguments. Sí. És aquelles coses que són naturals. Parlem dels Premis Literaris Ciutat de Gandia, ja per anar finalitzant aquesta agradable xerradeta, Víctor. Parlem de Eugès Marc, Joan Martorell i Joan Ruiz de Corella. Suposo que voldria que em fera una valoració de la importància de premis com aquests que valoren la literatura, la nostra literatura, que recorda els nostres autors clàssics, i jo no sé si aquests dos elements faran encara més la satisfacció més gran de formar part de la història ja d'aquests Premis Literaris Ciutat de Gandia, amb aquests noms dels nostres clàssics. A veure, siguem prudents. Jo he guanyat el Premi Joan Martorell, però hi ha una diferència entre jo i Joan Martorell. És a dir, no ens envalem... I dic això per la prudència de dir, a veure, estem on estem i hem arribat on hem arribat i una cosa... I dona el seu nom i vostè l'obra guanyadora. Sí. D'acord, però no ens en passem. És a dir, recordo jo aquell primer manament de no faràs el ridícul, no faràs el ridícul. No ho va dir el Nostre Senyor, però és igual, cal seguir-lo. Per a un autor és una festa. Un autor com jo, que sóc un autor poc conegut i que... Mira, una de les coses bones de dedicar-se a escriure és que si m'hagués dedicat al futbol ja faria 20 anys que estaria jubilat. Sí. I ara sóc quasi una jove promesa, m'entens? I això és una gràcia. A més, un premi que per una banda et dona un reconeixement públic, hi ha una remuneració generosa de l'esforç i després et dona una possibilitat de guanyar nous lectors. Què més vols? És una festa. És una festa. Després hi ha la cosa de la presència de tres personatges importantíssims. Gandia té aquesta sort, això... Jo crec que anant per Europa no trobaràs massa ciutats com Gandia de 60.000 habitants, esteu ara? Vos sí. Heu comptat? 60.000, 60 de tantes, no pareu de créixer, això, no? Serà difícil trobar en una ciutat d'unes dimensions com Gandia, trobar tres noms, perquè no ens ho hem acabat de creure què són Ausias Marc i què són Martorell. Ruiz de Corella també, però no tant. És que Martorell i Marc són el millor novel·lista europeu del segle XV i el millor poeta europeu del segle XV. Ves-hi, compta-ho per ell, que a veure si s'ho creuen. I els tenim a Gandia. I els tenim a Gandia. Però, com que, mira, són de casa, no sé com dir-ho, si hagueren escrit en una llengua normal, van fent-se camí, a poc, van fent-se camí, van trobant un reconeixement, però que encara és minoritari, però és que són el millor novel·lista i el millor poeta europeu del segle XV. I això ens ho podem discutir en qui siga, a l'hora que siga. Sí. Molt bé. Víctor Labrado, Veus la mar, premi d'aquesta edició de la número 40 de narrativa Joan Martorell, d'ací de la ciutat de Gandia. Enhorabona i moltíssimes gràcies per atendre's ací entre les Afor. Gràcies a vosaltres, gràcies Gandia pel premi, no ho oblidaré. Gràcies. Seguim nosaltres perquè es queda a conèixer a Teresa Pascual, o conèixer-la conèixer, però conèixer un poc més, xerrant amb ella, premi de poesia Ausias Marc. Seguim parlant al voltant dels Premis Literaris Ciutat de Gandia. Vertical és el títol de l'obra de Teresa Pascual, que li ha valgut el Premi de Poesia Ausias Marc, que arriba a la seva 56a edició. Teresa Pascual, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, enhorabona.
vertical, què es planteja aquest poemari? Pues mira, vertical té un sentit immediat, directe, que és vertical en la torre del rellotge dels Tinglaus del Moll. Tot el món coneix aquest paisatge que tenim al Moll. Vertical és, pues, un rellotge que ha acompanyat la vida, ha acompanyat els esforços, les inquietuds, els dolors, les il·lusions de moltíssima gent. En principi estava guiant els treballs, no? El treball del Moll, però és el símbol del temps que marca i acompanya la vida de tots aquells que ens han precedit i naturalment dels que seguiran. Vertical és, pues, l'eix del llibre, perquè és també vertical la línia, per exemple, de la vida. La vida amb tot allò que hem heretat. Amb tot allò que hem heretat ens referia no sols culturalment, sinó en quant a territori, en quant a manera de ser, la nostra personalitat, tot el que seria la base d'eixa ratlla que puja cap a dalt i que després naturalment continuarà en tots aquells que ens seguiran. Vertical és, pues, una línia que està passant per molts temes essencials en la vida. Ese espai, perquè vostè, Teresa, és del Grau de Gandia, per tant estem parlant d'un espai, d'una zona que ha format part de la seva vida i era el moment de retrobar-se amb aquest espai, o no podem parlar de retrobament perquè mai s'ha desconnectat d'ell? Mira, jo crec que és el segon, crec que és el segon, que no podem parlar de retrobament perquè no m'he desconnectat. Sí que és veritat que n'hi ha alguns llibres que s'escapen un poquet, no? S'escapen d'aquest espai. N'he escrit uns quants ja i tots no són iguals, com és evident. Però el paisatge de fons i els termes que s'utilitzen, la cultura que del meu ambient, no? De l'ambient en el que he crescut i de l'ambient que se m'ha transmès, és eixa. Doncs jo no me n'anà mai. Però ja en València Nord està més constant i crec que ara és molt més encara. Sí. Suposa que a l'hora de treballar els poemes que formen part de Vertical, la nostàlgia o la melancolia, digueu com vulgui, han sorgit a flor de pell en aquests moments que venien imatges del passat, en aquest espai, per a retrobar o recordar moments, situacions, persones que ja formen part de la història, perquè no estan així? Jo crec que més que melancolia ha sigut, no està tractat des del meu punt de vista, jo no sé després les lectures que es puguen fer si tindran altres interpretacions, però des del meu punt de vista no és un enyorament, és més una búsqueda d'un jo a través del que ha sigut el passat, un passat que en molts casos desconeixem, perquè és un origen al qual no arribem, una búsqueda d'aquell lloc que va formant-se des d'abans fins ara i un lloc que continua fent-se quan s'independissa de tot el que hem heretat i que després es projectarà en un futur. Llavors, això tornar als orígens o això tornar a les arrels no té per a mi el sentit, no té el matís d'enyorament, té el matís de voler entendre, més que d'enyorar, de voler entendre. I per entendre has d'anar també al passat. Parlant de passat, de ser present, parlem de generacions, de gent que treballa la poesia. Vostè forma part d'una generació que no té res a veure amb l'actual. Tal vegada, actualment hi ha moltes més facilitats a l'hora de poder accedir a una formació o a uns coneixements més que abans. Ese canvi de generació suposa que haurà estat una evolució que aporta qüestions positives a la creació poètica. Mira, els joves d'ara tenen molta sort perquè han tingut una formació estupenda,
tenen una formació estupenda perquè aprenen la llengua amb total naturalitat, aprenen la literatura amb total naturalitat, i jo, que tampoc, bueno, soc major, però tampoc me'n passa tant, no? La gent que m'he estudiat, de la meva edat, nosaltres no sabíem res, ni sabíem valencià, sabíem el que parlàvem, però ni sabíem valencià, ni sabíem literatura. Nosaltres, com a molt, coneixíem el nom d'Ausias Marc, però el nom, i prou. Però no mos parlares d'escriptors en llengua catalana, ni molt menys d'escriptores. Tu podies preguntar-nos el que vulgueres de la literatura castellana. Això sí. Tu podies preguntar-nos el que vulgueres també de la llengua castellana, però del valencià, del català i de la literatura no teníem ni idea, ens ho hem fet tots nosaltres. Autodidactes totalment. Autodidactes. Jo comentava abans que ser autodidacta no implica no tindre un títol o tindre un títol universitari. Es pot tindre un títol universitari i ser autodidacta en un altre espai, en un altre àmbit. Nosaltres sabíem allò que estudiàvem, però de la nostra cultura ens ho hem fet tot. Entonces, els joves d'ara tenen moltíssima sort. Jo en això veig que tenen un camí fet que els permet avançar en lo seu, perquè la base, que és la llengua i la cultura, ja la tenen. Sí. Nosaltres teníem que preocupar-nos per fer això i després per escriure. Quan jo vaig començar a escriure, vaig plantejar a veure com vols escriure, en castellà o en valencià? I vaig dir, bueno, pues vull que escriure en valencià. I què he de fer? Pues estudiar, no? Sí. No sabia prou. De fet, avui tampoc sé prou. I de literatura, què teníem que fer? Teníem que preocupar-nos nosaltres perquè no teníem eixe abast, no teníem a l'abast eixa cultura, no la teníem. És com aquell que vol caminar, però abans de posar-se a caminar ha de fer el camí. Exacte, ha d'aprendre a caminar, un passito adelante, sí. No? Passet a passet tenim que anar caminant. Teresa, el mateix que planteja a totes les tres persones premiades en aquesta edició dels Premis Literaris Ciutat de Gandia. Teresa, què estaves fent? Com va ser el moment de comunicar-te que la teua obra vertical havia estat la guardonada amb aquesta edició d'enguany del Premi Ausias Marc de Poesia? Vaig tindre una mala sort perquè no vaig sentir el telèfon. Jo, que tinc sempre el mòbil al costat, no el vaig sentir. I després vaig veure un número estrany, que no el tenia memoritzat, i vaig dir, bueno, qui siga ja trucarà. I clar, aquest dia m'ho vaig perdre. Si volen algo ja tornaran a cridar. Sí, si volen algo que toquen. Jo és molt digna, jo pensava que seria de telefonia. Eren d'aquests números llargs? No, però era un número que no tenia memoritzat, dic, per lo tant és algú igual que volen vendre, que em passi a Orange o algo. I dic, bueno, pues ja tocaran. I el dia següent és quan em van tocar. I què estava fent? No me'n recordo. Sé que com tenia un número que no coneixia, el vaig reconèixer. Ja dic, mira, este és el número d'ahir. I entonces jo ja vaig agafar el telèfon. Bueno, no és cert. El va tallar. I jo dic, vaja, que tinc mala sort amb aquest número. Es va tallar. Entonces jo dic, bueno, pues si s'ha tallat, toque. I entonces pel carrer mateixa vaig parlar amb Álvar, que és el que em va notificar la notícia. Em vaig emocionar molt i bé, estava supercontenta, perquè per mi este premi era molt important. Això anava a preguntar-li, que es va emocionar, perquè estem parlant del premi de poesia Ausias Marc, perquè vostè ja té alguns premis a l'esquena. Aquest és especial? Aquest és especial perquè, mira, jo considero que és un premi de molt de prestigi. 56 edicions, com es va formar el premi, els noms que ha tingut, molt importants, els noms del jurat, com també, com no dir-ho, la editorial que està ara editant els llibres, que és Edició 62, és un premi que val molt la pena guanyar-lo, objectivament parlant. Però subjectivament parlant, és el Premi Ciutat de Gandia, Gandia Ciutat Literària. I jo, que sóc del Grau, de Gandia, però del Grau,
per a mi era molt important. Ja sí que és veritat que al llarg de la meva vida literària sí que he aconseguit alguns premis, és veritat, però este era un repte especial. I jo he esperat a tindre un llibre que jo considerara digne, que estiguera contenta per a dir, pues ara este vaig a presentar-lo. A més, la comoditat de no tindre que fer quilòmetres per anar a replegar-lo. Això sí, els tens en casa, és que mira, no tinc que agarrar ni la Marina. Sí. Ni la Marina, no m'han de reservar ni hotel, eh? Això també veges tu, que m'agraden a mis hotels. Teresa Pascual, un plaer aquesta xerradeta. Enhorabona per aquest premi, la 56 edició del Premi de Poesia Ausias Marc en estos Premis Literaris Ciutat de Gandia. I a seguir escrivint, no? Pues sí, això espero. Moltes gràcies a vosaltres. Per a mi ha estat un plaer conversar i quan vulgueu us hi teniu. Perfecte, moltes gràcies, enhorabona. Ja ho sabem, nosaltres ara seguim perquè ens queda a conèixer el Premi Joan Roís de Corella a la trajectòria literària. Seguim en aquest programa especial dedicat als Premis Literaris Ciutat de Gandia. I es falta un nom, perquè enguany s'ha lliurat, en les que és la segona edició, el Premi Joan Roís de Corella a tota una trajectòria literària. I ja sabem que aquest premi ha estat atorgat a Àngels Moreno. Àngels, molt bona vesprada. Bona vesprada. Parlem d'un premi a tota una trajectòria literària amb el nom de Joan Roís de Corella i lliurat a Gandia. Suposo que tots els ingredients per a que siga un reconeixement especial, Àngels. Estic molt satisfeta d'este premi que porta el nom de l'il·lustre paisà Roís de Corella, però el que més em satisfà és que me l'atorga Gandia, el meu poble. Sí. Perquè vostè sempre està relacionada amb Gandia, vostè sempre està relacionada, és una vida dedicada a la cultura, siga des de la vessant de la comunicació, de la publicitat, de la creació literària. La seva vida sense cultura no seria una vida plena? Bueno, la meua i la de qualsevol. Bé, sempre he cultivat, he tratat de cultivar la cultura i Pepa Frau, quan vaig entrar en l'Ajuntament, en el Partit Socialista, que em va convidar, Pepa Frau també va donar la delegació de cultura. Sí, va ser l'any 1995. Suposa que deixa vessant política guardar un bon record. Per suposat, i un bon record i un agobio massa gran, però bé, era com fer un màster cada dia. Sí. Mira, és que tots aquells que ja portem un temps treballant en el periodisme, la recordem, que vam viure aquests moments també treballant en el periodisme, la recordem, i sempre ha sigut una persona vostè compromesa amb la cultura i que s'ho crea. Després arriba el moment de ja fer, diguem, oficial, per dir-ho d'alguna manera, la seva passió per l'escriptura, per la literatura. Ja tenim així un poc el bagatge seu, ha publicat Dair, va ser en l'any 1991, un llibre de relats inspirats en fets reals, però després porta vostè, ara té un reconeixement a la seva trajectòria professional, una trajectòria que està plena, pleníssima, de premis i reconeixements. Podem recordar, pot ser a setembre, finalista del Premi de Novel·la Ciutat d'Alzira, Malson, en el 2001, que va ser Premi de Novel·la Ciutat d'Alzira, Secrets Inconfessables, Premi Alfons del Magnànim, Valencià, València de Narrativa, Cita a la Matinada, Premi BAE de Narrativa Bancaixa, 96 Hores, Premi de Narrativa Ciutat de València. Com se ho fa una persona per a escriure tant i que moltes obres tinguin diversos premis? Han tingut reconeixement, però això és circumstancial. Bueno, no sé què dir d'això. Això és que vostè, l'escriptura, com se la planteja vostè quan es començava a crear una història? S'ho plantejava com una, suposa que no com una obligació,
¿Era una manera de, o de fugir de la realitat o de ganes de contar històries? Necessitat de contar històries. Però això ho arrossegué de menuda. Quan no sabia escriure gaire, m'inventava històries. I apuntava maneres des de menudeta. Bueno. Una altra curiositat, Àngels, perquè vostè també, molt relacionada amb la cultura, però també una dona compromesa amb la lluita, amb la reivindicació per la igualtat. Vostè ha participat en la memòria amagada Dones en la història de Gandia, que va ser en el 2002, en una col·laboració entre l'Ajuntament de Gandia i el SEIC Alfons el Vell. Després, vostè va rebre, el 2017, fa escassament un any, un reconeixement per part de l'Ajuntament com a dona significativa de Gandia. Com a dona, també vostè ha alçat la veu. Sí, sempre que he pogut, perquè jo afectar no he estat, però de certa manera sí, perquè ho duia la societat, que havia que canviar. I encara estem en això. Encara n'hi ha que mantenir la lluita. No s'ha avançat molt. No s'ha avançat molt. Àngels Moreno, com va ser, per curiositat, com va ser el moment quan li varen comunicar que anava a rebre este premi de la trajectòria professional amb el nom d'este il·lustre escriptor tan nostre? Com era, què estava fent en aquest moment? Estava en casa i em va tocar el regidor de Cultura, Joan Muñoz, i me ho va dir, i com si caiguera del cel. No sé com vaig reaccionar. No vaig reaccionar de moment, però satisfeta de veres. Molt bé, Àngels Moreno, moltíssimes gràcies per atendre's així a este programa al magazín de Telesafor. Enhorabona per aquest premi a la trajectòria professional literària i a seguir lluitant, veritat, i disfrutant de les lletres. Perdoneu que em costa un poc parlar, però també és circumstancial. Gràcies, gràcies a tots. No tenim res que perdonar-li. Tenim molt, moltíssim que agrair-li. Àngels Moreno, moltes gràcies. Gràcies. Ja sabem, aquesta, amb Àngels Moreno, tanquem aquest programa especial que volíem centrar en les persones que han estat premiades amb els Premis Literaris Ciutat de Gandia, que un any més ha fet la seva tasca de reconèixer obres i també tota una vida dedicada a les lletres i a la cultura en general, a les lletres en majúscula. Per nostra part, no res més. Moltes gràcies per la seva atenció. Ja sabem que tornem demà a la mateixa hora, així, a Telesafor, amb més assumptes en el test de magazine.